Es un placer hoy contar aquí con nosotras y con nosotros con estas tres invitadas magníficas en esta mesa que hemos llamado Internet, digamos, la regulación de Internet como campo de batalla. Como sabéis, estamos dedicando esta edición del Decidim Fest al futuro de Internet y a los retos que tiene Internet en su futuro, sobre su gobernanza, sobre su capacidad de defender su naturaleza democrática, y muchas veces nos olvidamos de la parte de la regulación, que es la que pone las normas y la que en un momento dado puede defender nuestros derechos. Y tenemos a expertas de altísimo nivel para que han trabajado esta cuestión en primera persona, que conocen este campo de batalla. En realidad, yo, de hecho, pensando, no quería entrar en el terreno bélico y a lo mejor más como territorio de conflicto, ¿no? Que es más interesante y más en tiempos donde no queremos más guerras, ¿no? Entonces, tenemos con nosotros y con nosotras hoy a Gil To, que estará online, de Racism and Technology Center. Tenemos a Andrea Rodríguez, de la European Policy Center, y también una conocedora de lo que está pasando en términos regulatorios y sobre todo cuál es el papel de los lobbies en Europa y en Bruselas en concreto. Y tenemos a Simona Levy, activista de los derechos digitales e impulsora de numerosas iniciativas, incontables iniciativas y proyectos. Un placer tenerte aquí otra vez. Y nada, empezamos la sesión. Muchísimas gracias. Sí. Es en inglés hoy. Porque yo creía que era en inglés. En inglés, es en inglés. Bueno, lo siento mucho, será en inglés. No sé si vais a entender nada de lo que digo. Because my English will be a moderation in creative English. So I'm very happy to switch from Spanish to English, and we're going to start. So thank you very much for the invitation in this house, which is one of the ninja house of Barcelona for building together digital future. Here in Canódromo, there is a lot of very interesting group that they are helping in creating a digital future for the internet that is a fair and democratic future. So we are very happy to contribute to the Decidim Fest. And yes, the subject of this hour that we spend together is internet as a battlefield. And I think I will keep the battlefield, because maybe we don't want a war, but there is many people that want to have a war against a democratic internet. So we really have to consider the internet as a battlefield. Com un camp de batalla. Quan jo explico això als meus estudiants, sovint, ells no són com vosaltres, però els recordo que la narrativa dominant Internet, o la narrativa més sobre Internet, és Internet com una eina, com quelcom molt bàsic, una eina bàsica. Però crec que Internet, òbviament, és una eina, i és una eina que ens ajuda a fer d'intermediaris, però també és un període de la història, perquè igual que la impremta ha donat peu a una nova era. I això és degut a aquesta intermediació que ha portat Internet com a eina. Però també és un camp de batalla, perquè quan els intermediaris perden el poder, de nou hi ha una lluita i una reintermediació. Després de la primera època d'Internet, que va tenir lloc al principi, hi havia certa llibertat, un nou espai per la circulació de cultura, informació, per l'organització de la gent. Després, en una segona fase, vam veure uns intermediaris molt poderosos que ocupen aquest espai i que fan pressió amb l'antic statu quo per regular la...
treure el poder de les persones. S'ha de considerar Internet com un cap de batalla, perquè cada dia, quan lluitem en defensa dels drets humans, també defensem, lluitem pels drets digitals, és a dir, els drets humans a l'esfera digital. I és una lluita diària, guanyem, perdem, i d'això és el que parlarem ara. Tinc amb mi dues lluitadores incansables, dues dones que valoro molt. Començarem amb l'Andrea García Rodríguez. L'Andrea dirigeix el Digital Policy, l'anàlisi d'analista al European Policy a Brussel·les. Ha estat investigadora principal de l'Observatori Global d'Intel·ligència Artificial Urbana. Des de 2020 també forma part del Fòrum Europeu de Ciberseguretat. Comencem amb ella perquè ens donarà el context general o la situació actual a nivell europeu. D'acord? Moltes gràcies, Simona. Ho sento, però he d'obrir l'ordinador perquè em van dir que tenia poc de temps i crec que el més important quan parles davant d'un públic no és donar un munt de lleis, sinó intentar parlar de la lògica subjacent, i això és el que faré. Crec que és molt important que veiem que el món en el que estem ara mateix, 22 d'octubre, octubre de 2022, és molt diferent del 2019, amb la nova comissió. Cada 5 anys tenim un nou equip de comissaris que estableixen un nou programa i diuen: els propers 5 anys farem això en tots aquests àmbits de reglament, inclòs el digital. El 2019 la comissió de Van der Leyen va agafar el poder i van centrar-se en temes digitals que no tenen rellevància a l'agenda digital avui. I això és el que vull dir per començar. Els temes que van organitzar eren temes relacionats sobre la bretxa digital, la digitalització de serveis i infraestructures, intentar fer que els negocis anessin online, les administracions públiques anessin online. Era la part tova de les coses, per dir-ho d'alguna manera. En 2022 tot ha succeït ja, tot ha canviat. I penso en tres coses en concret. Una d'elles és la digitalització de la Covid. El 2020 es va tancar tot, les escoles no tenien infraestructura i van haver de tancar. No sé si ho puc dir, però clar, van haver d'anar a certes plataformes digitals i van dir: us ho farem gratuïtament a les escoles, podeu col·locar tot, penjar tot a la plataforma, i heu de fer ara, no tenim temps ara parlar amb el sector públic, privat, amb la societat civil per crear una plataforma per donar classes. Us ho donem, instal·leu-ho. Això va succeir. El segon motiu és la geopolítica. No podem deixar això de banda, degut a dues coses. Xina. La Xina era el gran rival el 2019. Huawei ens robarà les dades, ja està passant. Però Donald Trump, què? I no oblidem, les aliances tradicionals no ens podíem basar en elles des del punt de vista d'Europa. I, en tercer lloc, la guerra d'Ucraïna. Aquests tres factors han tingut un impacte amb l'agenda digital de la Unió Europea. Ha canviat les prioritats envers dues coses. La primera és l'acceleració, hem de regular més i més ràpid. Això està bé, està molt bé, perquè fas que les coses avancis, coses que abans no avançaven. Per exemple, sé que Simona ho coneix molt bé, aquesta regulació, la de privacitat electrònica. Mai va ser una prioritat, perquè tot anava per davant, estaven limitats els temps, els recursos, havien de centrar en dues o tres coses i tot es va accelerar. Necessitaven més inversions en infraestructura digital, en tot. Jo visc a Brussel·les i la connexió màxima que tinc a casa meva són 150 megabytes. Això és baixíssim. Jo és que tenia cables de cobre i visc al cor d'Europa. Espanya
no sé, tenia 600 o ara una giga de velocitat, no? El 2025 tothom podria, hauria de poder arribar a una giga, és el nostre objectiu. Però veiem moltes diferències a Europa i hem de fer tot més de pressa, perquè si ho fas més de pressa, a veure, no només les fas bé perquè vas a les coses fàcils, però és que a més, degut a aquestes tres coses que he comentat, tot es va securitizar. Així que, és a dir, quan una cosa, no sé, s'ha de fer qualsevol cosa, o sigui, de sobte veiem que tot és qüestió de vida o mort, nosaltres o ells, i tot es mira sota aquest marc. Així que de sobte teníem un munt de coses que venen de Brussel·les. Ens diuen, hem de parlar de la seguretat de l'abastiment, perquè no hi ha prou superconductors. Setembre 2021, van der Leyen diu, farem xips a Europa. Prioritat, que va canviar. De sobte, sobre la taula, febrer de 2022, tenim una directiva de xips en 5 mesos. Això, 5 mesos, Brussel·les, no és res, normalment necessites anys, perquè abans de crear una llei, consultes amb les parts interessades, la redactes, la proposes, després la llei va al Parlament, al Consell, tothom la revisa, la debat, es reuneixen i diuen aquesta és la meva versió, aquesta és la vostra versió, ara parlem tots per veure quina és la darrera visió. I després d'aquest procés en el qual totes les societats i companyies fan les seves propostes, debats, esmenes, de sobte s'aprova una cosa. Així que és interessant, aquest procés que triga anys, de sobte triga 5 mesos des de la proposta i probablement això s'aprovarà l'any que ve. Així que els períodes s'han encongit, s'han escurçat. Ara són temes de vida o mort. Així doncs, seguretat de l'abastiment. Després, la informació. La desinformació també. Hi ha moltes coses que entren dins d'aquest grup de la seguretat de la informació. Per exemple, seguretat dels serveis. Quan va començar la guerra a Ucraïna vam parlar d'una directiva que deia que hi havia sectors especials que havien de tenir uns requisits de seguretat de serveis especial. La directiva NIS 1, per exemple, per un estat una cosa pot ser essencial, per l'altra aquella cosa no pot no ser essencial, clar, i al final qui tindrà una empresa en un país que requerirà més pel que fa a seguretat que en un altre país que està al costat, que es beneficiarà més del mateix marc legal, perquè és un mercat únic, però que amb més exigències en aquell país, degut a la guerra ucraïna, seguretat de la informació. S'havien d'aprovar lleis sobre seguretat de la informació més de pressa. Hi ha una llei ara sobre productes que també s'està comentant. I la tercera cosa és la seguretat dels coneixements o del coneixement. I és molt important, perquè això significa que hi ha algunes coses que abans donaven per suposat, el dret a la ciència. Tinc un article que vull debatre, que vull presentar a un congrés perquè tothom el pugui sentir, després continuaré la meva recerca, aniré a un altre país. Un moment, el valor estratègic. Aquí hi ha certes coses que ja no pots fer. Estic pensant en el Brexit, per exemple. El Brexit va tenir lloc, entretant, i ara hi ha equips de recerca que tenien una presència al Regne Unit i que volien col·laborar amb certes universitats. No van poder fer-ho. De fet, els van expulsar algunes persones de grups de recerca amb inversió europea. Necessitem protegir el que estem fent i això va promoure inversions en noves tecnologies i també a països europeus. I una altra cosa que volia comentar és per què estem fent que tot sigui tan segur, perquè la Unió Europea no és política sinó econòmica. Quan parlem de seguretat, de fet, no hi ha la Unió Europea no té competències, la seguretat depèn de cada país. Jo, Espanya, Polònia, Alemanya, jo
decideixo què és una amenaça en matèria de seguretat per mi com a país. La Unió Europea no m'ho pot dir. La Unió Europea són institucions lligades per contractes que tenen un interès econòmic al darrere, perquè tot això va de crear alguna cosa en comú pel que fa a la integració econòmica que ens donarà prosperitat. Així que, clar, no hi ha res que puguem fer en matèria de seguretat, però parlem de la seguretat de les coses. L'agenda de 2021 no té res a veure amb la 2019. I després hi ha un altre tema. Seguretat és una cosa, però nosaltres som la Unió Europea, hem de fer les coses de manera humana. I hi ha una cosa superimportant, que és la confiança. I puc dir tres coses que li agradaran a la Simona, potser. És a dir, la confiança dels serveis digitals. Hem accelerat dues lleis, que segur que coneixereu, la DSA i la DMA. A veure, si ets massa gran per aquest mercat, has de fer certes coses perquè ets massa gran. I en segon lloc, com que és massa gran, gestiones molta informació. I això ho has de gestionar d'una manera que sigui bona pel públic. Us ajudarem i us direm que el que nosaltres diguem, que succeeixi offline i sigui legal, doncs, i que si no és legal, s'ha de retirar també online. És a dir, confiança d'aliances, de partenariats. No estem sols, no podem fer les coses soles. Europa no té una indústria digital, no té el poder de transformar coses. Així que amb la confiança de les aliances podem fer coses. De vegades, quan tens una aliança, és més fàcil connectar amb la societat civil, els governs regionals, nacionals, en lloc de firmar un tractat amb Singapur o Corea del Sud. Recordo el primer que van signar amb el Japó. Van tenir dos fòrums, un amb la Índia, un amb els Estats Units. Europa s'està expandint. I després la confiança de la protecció dels drets digitals. Tenim una revisió de la llei de privacitat digital. Hem de fer alguna cosa al respecte. La guerra a Ucraïna, clar, ara potser no és una prioritat això. I tenim una altra cosa. A Espanya diem obrir un meló, no? I tenim l'acord de transferència de dades dels Estats Units de fa dos o tres dies i diu que els problemes que teníem amb l'antic reglament és que no evitava que els serveis d'intel·ligència nord-americans accedessin a les dades. Així que Biden diu, garantirem que des dels Estats Units no podrem accedir a les dades dels ciutadans europeus. Es va crear un acord i ara crec que s'està esperant a veure què diu el Tribunal de Justícia Europeu. Així que els dos missatges que vull enviar és, primer, les prioritats canvien i l'agenda es configura en relació al context al que som, i el context ha canviat, per tant les prioritats també. I en segon lloc veiem una acceleració dels processos típics de regulació i l'elaboració de polítiques, i crec que hem d'aturar-nos i veure què succeeix ara, qui té la veu i qui dona diners perquè es transmetin alguns missatges. Espero no ficar-me en un problema dient això. Perquè al capdavall, i la Simona ho ha dit, internet és una cosa que està a les nostres vides, el ciberespai està a les nostres vides, i no hi ha cap regulació vinculant internacional. Hi ha reglaments aquí a l'espai físic que diu si et comportes de certa manera, està bé, si et comportes contra aquestes normes hi haurà conseqüències. I aquestes lleis no existeixen al ciberespai, a internet, perquè, és clar, és més difícil que tothom es posi d'acord i tot va tan ràpid, no hi ha lleis, no hi ha fronteres, és molt difícil que funcioni la implementació. Aquest és el meu resum precontextual. Gràcies, Andrea. Moltes gràcies. Thank you for the word trustworthiness. I will use it in my political. Utilitzaré això de la confiança, el terme trustworthiness en anglès. I
Aquí la teníem amagada. Hola, Gilto. Estem encantades de veure't. És cofundadora i secretària del Centre de Racisme i Tecnologia. És un grup nou i petit, però molt actiu, i també és doctorant a l'Institut de la Llei de la Informació de la Universitat d'Amsterdam, i la seva investigació interdisciplinar analitza les interseccions de dades, tecnologia, treball i justícia social. Ella assessora els treballadors de plataforma amb un projecte en concret que ajuda a empoderar els treballadors de plataforma per assegurar la seva, els seus drets a les dades en aquest context. Hola a tots, moltes gràcies per haver-me convidat i em disculpo per no poder estar aquí. Veig que tots esteu amb màniga curta, quina enveja! Estic a Amsterdam ara i com veieu ha estat totalment núvol. Així que, Simona, m'encantaria estar aquí. Bé, moltes gràcies per la presentació i per haver-me convidat. Jo parlaré més del context local i d'una dimensió global, si és possible. Començaré explicant què és el nostre centre, perquè sapigueu què fem, com funciona. És una organització sense afany de lucre que vaig cofundar amb Naomi Appelman i Apple Hodge, que liderava Digital Rights, una organització dels Països Baixos. Crec que un dels principals objectius d'aquest centre era observar les organitzacions perquè les organitzacions contra el racisme normalment no tenen recursos ni la capacitat ni pensen en la tecnologia i com la tecnologia té un impacte en la feina que fan. I d'altra banda, les organitzacions de drets digitals s'han centrat en temes de privacitat, protecció de dades, llibertat d'expressió, que són importants, evidentment, però no aborden temes com formes de discriminació, ja sigui racial o de l'estatus socioeconòmic. Així que volíem arribar a aquests dos grups de persones amb la nostra organització. Bé, hi ha diferents coses que nosaltres fem. Parlaré una mica de què parlem des al nivell i a les comunitats. I vull assenyalar que s'ha demostrat una i una altra vegada mitjançant la recerca, l'activisme, el periodisme, que moltes tecnologies que utilitzem agraven les injustícies actuals i creen noves formes d'injustícia. I això afecta molt els grups racialitzats i marginalitzats a moltes àrees, des de la policia, la vivenda, control fronterer, amb pleu, etc. Donaré un exemple i tinc molts exemples que puc donar, però començaré amb un exemple, un cas que estem estudiant per intentar saber quins són els missatges claus en aquest cas que estem treballant i com està relacionada amb la regulació en general en aquest àmbit. Bé, això és un cas d'online proctoring, vigilància de l'educació. Estem donant suport a un estudiant de màster que van discriminar en un curs de tutoria que es diu proctorship. S'utilitzen unes tecnologies de reconeixement facial en aquests cursos de tutories i aquestes tecnologies s'ha demostrat que tenen un biaix racista. És menys exacte quan s'utilitzen persones de color. I és molt popular i ho han adoptat moltes institucions acadèmiques en aquests cursos de tutoria. S'ha demostrat que alguns estudiants han estat perjudicats, estudiants de color. Doncs bé,
hi ha algunes universitats que han adoptat aquest software de vigilància d'exàmens en línia, o el proctorship, com deia abans. I jo no em refereixo només a un racisme per color, sinó també a altres factors. Però normalment es diu que el racisme no succeeix a Europa, que és una cosa que passa als Estats Units. Però torno al cas del que us passava. Robin és aquest estudiant, és un estudiant que s'ha trobat amb això, amb una universitat dels Països Baixos. El software no va trobar a l'estudiant i la van expulsar. No es podia verificar la seva identitat. I ara nosaltres hem presentat una denúncia a l'Institut de Drets Humans dels Països Baixos. Doncs bé, ahir vam estar amb una audiència i per això us volia comentar aquest exemple. No vull entrar en detalls del que ha succeït, però crec que d'una banda, quan van llançar la denúncia a la universitat, ens van dir que ells farien una investigació externa en aquest programa de vigilància d'exàmens en línia, però resulta que aquesta investigació la portava un auditor que van contractar ells mateixos i el resultat de l'auditoria és que la universitat no havia fet res de dolent. I la universitat afirmava que no eren responsables perquè no van trobar una relació objectiva entre el color de pell de Robin i l'experiència amb aquest programa de vigilància d'exàmens en línia. Això no té cap sentit. I jo crec que, d'una banda, quan et fixes en la llei d'intel·ligència artificial i en l'autoavaluació, en certa manera, veiem que si demanes a les companyies que s'autoavaluen, això no és una eina eficaç. Què succeeix quan aquesta avaluació o l'auditoria diu això no és discriminatori? I, en segon lloc, crec que això també és un exemple de la privatització de les infraestructures digitals que veiem a l'educació i altres àrees. I aquesta idea de responsabilitat. On rau la responsabilitat? També. Malgrat el fet que hi ha moltes mostres i estudis que mostren que aquest tipus de vigilància discrimina contra els estudiants de color, hi ha grans institucions i grans estructures de poder que es neguen a admetre que això pugui ser un problema. És a dir, fins i tot encara que se sap que hi ha casos que el programari discrimina, crec que tant hi fa si tens les proves o no, perquè acaba depenent sobretot en el poder, sigui de les institucions, del govern o d'un centre, i acaben trobant la manera d'evitar-ho. I diria que una cosa amb la que voldria centrar-me a partir del que deia l'Andrea també, i potser sona una mica polèmic, però és que la qüestió més àmplia, i se'n parla molt d'Europa i la normativa europea, però crec, què vol dir ser europeu? I aquí incloem dins d'aquesta idea de la europeïtat. Perquè si ens prenem seriosament la discriminació i el racisme, crec que cal també tenir present el nostre passat colonial i com encara es poden marginalitzar grups racialitzats de persones. I si pensem en la tecnologia, si pensem en la tecnologia i com la normatitzem, cal entendre, evidentment, sí, els beneficis que pot aportar, però no es pot separar de l'entorn històric i socioeconòmic actual. I l'Andrea precisament acabava parlant de quins són els processos de presa de decisions i qui es permet que participi en aquests espais, ja siguin en els drets digitals, ja sigui en els espais de política europea. Però em sembla un aspecte molt important on hem de tenir en compte les històries d'exclusió que venen del projecte europeu, o que arrossega el projecte europeu. I acabo aquí, no sé si Simona, Andrea, no sé si m'he extès massa, però espero que se m'hagi entès i llavors, si de cas, podem seguir. No, perfecte, gràcies, Jill. So before giving floor to the audience and grabbing from donar-li la paraula al públic i partint d'aquesta idea de l'autoavaluació,
que potser per aquells que no ho conegueu, deixeu-me que expliqui que hi ha una tendència força marcada en la normativa de la Unió Europea i en les seves polítiques, i de fet ja porta temps, no és només en l'àmbit digital, i és que la indústria, els actors privats, que els donarem, els explicarem quines són les millors pràctiques i ells mateixos s'autoavaluaran. Els direm que ho han de fer bé i faran el possible per fer-ho tot bé i tot anirà bé. Hi ha un pes molt marcat en la normativa europea en aquest sentit, i això em porta a parlar d'un actor que m'agradaria que ens descrivissis ràpidament, breument, perquè hi ha molts lobbies en l'àmbit digital. De fet, si fixes a internet, és increïble la de diners que les grans tecnològiques dediquen a fer lobby i a fer pressió política a la Comissió Europea. Doncs m'agradaria que ens expliquessis una mica quina ha estat la teva experiència i cap on estan tirant, encara que sigui només una anècdota o una cosa petita, però aquesta idea que no és només la política i nosaltres, sinó que hi ha un percentatge d'una Europa corporativa. De fet, Corporate Europe és una organització que m'agrada molt perquè han recopilat dades sobre l'esforç d'aquests lobbies, la pressió que exerceixen, i sembla ser que un de les reunions que tenen una quarta part i participa la societat civil i la resta les empreses. Per tant, hi ha un gran desequilibri entre els interessos privats i els interessos comuns en els drets digitals. No sé qui vol començar. La Gil sembla molt convençuda. Tens res a dir-nos ara? No, que comenci l'Andrea. Sí, endavant. Segur que em poso problemes aquí i l'Arnau potser ja pot dir alguna cosa després, però jo volia dir que Brussel·les és una ciutat ben petita, perquè en tingueu una idea. Jo no crec que el barri europeu o la part europea de Brussel·les sigui més gran que el Raval, per exemple. És un espai molt reduït i hi ha molts interessos que convergeixen. Ja no només estem parlant de les representacions de cadascun dels països europeus, sinó que hi ha oficines de representació de tots els països del món, d'organitzacions internacionals, de grans empreses, i allà les grans empreses sovint hi estan present en diverses formes i, per tant, adquireixen diferents formes. Tenen la seva pròpia forma, com a tal, però també adopten la forma d'associacions empresarials per influir, també adopten la forma de falses ONGs, i aquí segur que m'he posat en problemes, també adopten la forma de consultors o experts independents o consultories. I jo ara treballo en un think tank, en un centre d'idees, on treballem amb moltes institucions europees, i encara que tinguem aquest nom que sembla venir de la Unió Europea, no ve el nostre finançament únicament d'aquí, sinó de fundacions privades, per exemple. Algunes de les fundacions que ens donen diners ens diuen tenen unes marques, uns estàndards de transparència i ètics molt bàsics, i si bé hem fet molt bona tasca en mirar de mantenir que algunes d'aquestes empreses o dels seus interessos fora i mantenir unes bones pràctiques i uns protocols i directius, per exemple, poques vegades fem un projecte amb un únic patrocinador, i de fet és obligatori per la nostra part que o ho fem o no hi ha projecte. Amb la societat civil, amb acadèmics i experts, amb el sector privat, amb les institucions públiques, cal incloure-ho a tot per tirar alguna cosa endavant. Però, com deia, quan hi ha algunes parts de la legislació que s'estan debatent, per exemple, en els processos que comentava, les empreses miraran d'influir en el procés d'una o altra manera, miraran d'incidir-hi políticament, de pressionar. A vegades
El teu fill, per exemple, va a una escola i li fan un regal per mirar d'influir en la gent, o bé miren d'influir en els processos. I com a empresa, sovint es miren d'influir en aquells processos que es consideren independents. I les institucions europees sí que estan fent una bona tasca, veient que, molt bé, aquests miren d'influir-nos, aquests altres. Però és cert que quan les coses s'escalfen, acaben tenint massa diners. I ara, després de dir-vos tot això, l'anècdota. Quan el DCA DMA va aparèixer, es van tractar moltes qüestions i un dels que em va tocar a nivell personal, on hi havia aquestes empreses que deien no podem simplement oferir uns serveis que afecti el nostre encriptament. Ridícul, però bé, és igual. Hi havia aquesta qüestió de la interoperabilitat que no es tractava per possibles problemes de seguretat. I estàvem buscant fons per un projecte de ciberseguretat les cinc grans, o les tres grans, un d'ells, no us diré aquí, però ens van dir: mira, tinc un projecte molt xulo sobre millorar la normativa i crec que seria interessant de veure on hi ha un conflicte amb les normatives. Molt bé, pot ser útil, ho podem mirar. I aquesta empresa va venir amb una persona perquè no era que l'empresa ens digués tinc diners perquè volem que feu això, sinó que un antic company nostre que va anar al sector privat ara fa uns anys i va venir a nosaltres i ens va dir: mira, m'interessaria molt col·laborar amb vosaltres un altre cop, algun tipus de treball com associat, com adjunt, i vet aquí un projecte que podríem fer junts, molt ben finançat, sobre un tema que a més sé que esteu buscant fons. I per a nosaltres va ser interessant. I vam dir: sí, és algú de qui ens en fiem, ha treballat abans amb nosaltres, estem buscant finançament i a més ens presenta un projecte. Doncs clar, sí, tirem endavant. I llavors me'n recordo que estava allà parlant-ho amb el meu cap i dic: un moment, no és massa fàcil? Què està passant aquí? I el que estava passant és això, que una gran empresa estava mirant d'incidir en nosaltres perquè volien fer-ho, volien transmetre el seu missatge a través nostre sense que nosaltres ens assabentéssim. I així, doncs, podrien utilitzar: ah, mira, aquesta institució de la que tots us en fieu, perquè l'esteu finançant, ha dit això sobre aquest tema, no? Clar, segur que això s'hauria de treure de la regulació, de la normativa, perquè tothom diu que aquí es pot cedir. O sigui que això passa molt més sovint dels que us podríeu imaginar. M'ha passat a mi i estic segura que a tothom s'hi haurà trobat. O ofertes personal, per exemple, jo treballo de manera independent, no tinc un contracte que et diu treballes per aquesta institució un 100% del temps en tota hora o t'acomiado, i et venen a tu i et diuen: mira, i per què no fas de coautora d'un informe i vens a una conferència, no? I dius que ni tan sols firmar-lo, ser-hi present, estar allà amb el logo, i llavors ja utilitzen la teva imatge per mirar d'ajudar-los. Per tant, el sector del lobby és interessant, és com el dolent del Harry Potter, no? Intenta adoptar moltes formes i no sap si intenta fer veure que és el teu amic. Sí, sí, moltes formes. No sé, Gil, si tu t'has trobat amb alguna cosa semblant, segur que sí. Sí, és molt semblant en el món acadèmic, sobretot en les ciències, en la informàtica, però també es parla molt en finançament empresarial, en la producció de coneixement sobre les coses que s'analitzen. No és molt explícit, evidentment que sí que hi ha casos que intenten vetar determinats articles, però és més aviat més subtil. Per exemple, conformar les preguntes que ells volen que es responguin, o donant grans xifres de diners a alguns acadèmics de prestigi que tenen, per exemple, càtedres a Oxford. I és també, com tu deies, el món acadèmic o l'educació pública està buidada de fons i cada cop depèn més de fons externes de finançament per poder tirar-ho endavant. Per tant, hi veig paral·lelismes en aquest sentit. I també, de fet, abans parlaves que
com que hi ha tantes propostes de regulació que s'estan tractant, la gent amb determinats recursos sí que podrà encarar-les, però els qui no els tinguin hauran de triar quines batalles volen dur a terme. I això acaba esbiaixant tot plegat. I ara com ara, crec que el registre de transparència de la Unió Europea, em sembla, o l'observatori que comentava la Simona, doncs 100 milions a l'any, el Corporate Observatory, i veuen que com això està agafant força cada cop més amb les noves regulacions que estan apareixent. I potser el títol d'aquesta sessió, que també m'ha semblat interessant perquè és una cosa que sovint en parlem, perquè diem que la nostra normativa va més lenta que no pas l'evolució de la tecnologia. I, però llavors, el que, en relació amb el lobby, el que veus és que moltes d'aquestes empreses tecnològiques tenen pràctiques d'arbitratge i que s'autodiferencien com a tal, com a una o altres, per evitar la regulació. I també hi ha una emprenedoria regulativa que depenen de canviar la llei de forma activa més que no pas operar en un marc concret. En aquest sentit, doncs, no és tant que la llei quedi enrere, sinó que han tingut lloc coses darrere fons, i també una segona part, que la velocitat de desenvolupament tecnològic hauria d'alentir-se més que no pas nosaltres haver-nos d'accelerar. Molt bé, doncs, passem ara la paraula al públic per si tenen preguntes, comentaris. Gil, et dic que hi ha aquí molta gent que se'ls està fregint potser el cervell amb el sol que estem caient i potser per això no s'atreveixen a fer preguntes. Però la resta, els que esteu a l'ombra, què? Teniu alguna pregunta? Sí. Hola. Ui, m'està apagat. Gràcies. Quins consells compartiríeu amb les organitzacions que volen començar a treballar amb incidència política en l'àmbit europeu? Perquè és molt difícil sobre com actuar a Brussel·les, però també d'incidència política en l'àmbit nacional. Gràcies. Sobre, primer, la part més general i després de la part d'incidència política li passaré la paraula a la Gil, que potser pot ser més precisa. Jo diria que si vols tenir un efecte a Brussel·les, t'has d'associar amb algú, has de col·laborar amb algú, perquè hi ha tantes empreses que estan per allà i que et cal tenir algun nom perquè t'escoltin. I la millor manera de tenir un nom és associar-se amb algú que ja el tingui, que ja sigui conegut. No és que estigui aquí intentant vendre-us el meu, però no sé, per exemple, quines són les dates, potser finals de novembre, principis de desembre, organitzarem unes grans jornades perquè hi ha una fundació a Alemanya que es diu Digital Empowerment, empoderament digital, on ofereixen 5 consells per millorar el panorama regulador a Brussel·les i fan coses concretes sobre protecció de dades en la Llei General de Protecció de Dades i van dir, molt bé, aquest és el meu informe i volem que les institucions europees sentin el que els volem dir, què podríem fer. I s'havien associat amb algunes institucions franceses, també ho havien fet a Berlín i els vam dir què podem fer a Brussel·les, els vam preguntar. I el que estem fent ara amb ells va ser, molt bé, tenim un programa, es diu Connecting Europe, i si es treballa en determinats temes que són bons per la democràcia europea, doncs podeu venir nosaltres i mirarem a veure què podem fer junts. En aquest sentit, evidentment, pues sí, el nostre encaixava perfectament. A més, ens interessa, doncs. I el que estem fent
va ser acordar organitzar unes jornades on convidàvem els representants de les grans institucions europees, també de la societat civil, també periodistes, les empreses les deixarem a banda i els posarem tots junts a la mateixa sala, donant-los la possibilitat, un cop explicat el nostre informe, les recomanacions i llavors un panel per parlar-nos amb les institucions, etc. I així, després, es podrà xerrar amb ells de manera informal i, en certa manera, ja us reconeixeran, ja sabran el vostre nom. Però el problema és que quan es comença, i és, sí, l'important és la col·laboració, i un nom que no es diu el The New Institute, per exemple, estan fent coses molt interessants a Alemanya, i nosaltres diem, molt bé, doncs fem servir aquesta plataforma perquè us conegui, però després és més difícil, perquè a Brussel·les és fàcil, per exemple, portar-ho a Brussel·les és fàcil, però després com seguir amb el treball? Perquè després d'això vindran moltes coses i la gent potser se n'oblida. Si realment vols generar un efecte, has de tenir una presència, i és per això que ara li donaré la paraula a la Gil, que ens ho podrà explicar. Començar és fàcil, el que és més difícil és seguir. Jo diria que per mi el nostre centre també és busca molt portar-ho al context local i també tenim converses i les mantenim, som amb grups d'incidència política en l'àmbit europeu, i el que veiem és que per fer incidència política a nivell europeu sovint ens calen exemples molt concrets de coses que han passat. En el context, per exemple, del racisme i la discriminació, és molt bé, però com pots demostrar que alguna cosa discrimina contra determinats grups de persones, etc. Per tant, la nostra tasca sovint és donar-los material perquè puguin treballar. I potser és una mica més allunyat de el procés de presa de decisions polítiques, però sí que ajuda aquest procés de decisió política de diverses maneres. Que jo sàpiga, potser la Simona i l'Andrea en saben més, però hi ha la idea una mica de... L'Andrea parlava de socis o col·laboradors, però també de conèixer altres grups d'incidència política que comparteixin una visió semblant sobre les coses, trobar-se i mirar de buscar noves formes de regulació i que tinguin també aquest mateix angle, aquesta mateixa perspectiva per encarar les coses. I és així com es poden generar coalicions en un espectre més ampli sobre els recursos. I la qüestió també és la sostenibilitat, l'Andrea ho ha dit, no? Molt bé, la incidència política és fàcil de començar, però llavors com es sosté? I és una pregunta difícil, no diré que en tingui les respostes, però crec que potser la Simona en aquest sentit ens en pot parlar més. A mi m'agradaria afegir-hi alguna cosa, a partir del que tu deies sobre aquestes falses ONGs. Quan jo vaig entrar en el camp dels drets digitals, el 2006, ben tard, respecte als anys 70 o 80, perquè havia començat ja llavors la lluita, però des de fa pocs anys els drets digitals era un entorn on ningú no hi participava. Estava bé ser activista en aquest sentit, perquè qui et trobaves era gent que realment hi creia, ningú no els donava diners i per tant no hi havia motiu de que hi hagués corrupció ni res, i el que lluitava en aquest entorn ho feia perquè hi volia ser. Però ara sí que forma part de l'agenda política, de les prioritats polítiques, d'una banda de la part ecològica i la digital, que és l'altra, i de cop i volta s'hi estan abocant molts diners i per tant hi ha molts babaus i també molta gent dolenta que hi està entrant, perquè el sistema permet que hi hagi aquestes ONGs falses, perquè quan hi... ara fa anys, quan per exemple trucàvem a la porta i dèiem digital, sí, però què és això? Molt bé, vinga. Era fàcil, estava bé, perquè eres l'únic, però era difícil. Ara és més fàcil perquè tothom parla del digital, però clar, junt amb tu et trobes a 100 persones més que estan allà per aconseguir diners o simplement estan
falsificant una suposada ONG per dir-li al sistema no estic d'acord amb el que diu aquest, jo estic més d'acord amb aquest altre. I això passa en tots els àmbits, en l'habitatge, etc. En qualsevol disciplina, el sistema sempre acaba creant unes falses ONGs per dir que escolten a la societat civil quan en realitat estan fent cas a algú altre. Cal anar, doncs, molt de compte per veure amb quins acompanyen aquest viatge. I d'altra banda també hi ha moltes organitzacions que ja hi eren abans i que els han apropiat al sistema, perquè el primer que fa el sistema abans de generar tots aquests babaus i aquesta gent que ho acaba trastocant tot és et miren de comprar. I si et ve una institució i et demana que facis un informe, possiblement estan mirant de comprar-te. A vegades els informes poden ser bons, però si sempre et demanen que facis un informe, vol dir vés amb compte perquè et volen donar diners perquè tanquis la boca. I aquest és el context. I per respondre més directament a això, en aquest context, i què fem nosaltres, per, si bé que som petits, però és important tenir en compte que hi ha molt bones organitzacions que estan fent una bona tasca. Hi ha una barreja, a Brussel·les, hi ha tota la gent que està allà per fer-ho veure, i llavors hi ha un 10% que ho està fent de veritat. I no cal afegir-hi més esforç, cal ajudar aquells que ja es troben allà sobre el terreny, perquè ells sí que es poden permetre mantenir-ho durant més temps, i a més pot ser una cosa ben útil, perquè el que es decideix a Europa llavors acaba repercutint aquí, i aquesta gent et pot dir molt bé, doncs ara la DCA i la DMA, amb aquestes lleis de serveis digitals o de mercat digital que són tan importants i que tot just s'ha acabat ara, doncs hi ha moltes coses que quan acabin aterrant en cadascun dels països caldrà anar molt de compte en com s'implementen. És més fàcil, clar, sí, pot ser. Si pots tenir una persona a Brussel·les que faci la tasca d'incidència, de pressió política, molt bé, si ho pots pagar, fantàstic. Però si no pots, llavors has de dependre o has de mirar a veure quins són els bons i quins són els dolents, i llavors els pots demanar o els pots preguntar de quina manera et poden ajudar quan les coses vinen aquí, i assegurar-se de que la implementació es fa de la manera adequada i que s'arregli abans d'aplicar. Sí, saber com a mínim qui són els dolents és útil, perquè llavors així podràs veure quin és el següent tema que miraran de tractar. Si, per exemple, si vols preparar sobre informació, doncs dius, mare, molt bé, ara ja sé que aquesta gent, el que diguin aquests, doncs millor que li donem un cop d'ull més, perquè sembla ser que és un tema cada cop més interessant per ells. Però estic d'acord amb el que dius, que sobretot ara que el Regne Unit ja no hi és, no us podeu ni imaginar com els instituts britànics i tots que s'estan creant allà a Brussel·les. És increïble, perquè i tots ens coneixem allà, i jo tampoc no porto tant de temps, però és una cosa ben menuda. Sempre anem als mateixos gimnasos, als mateixos bars, acabem dinant als mateixos restaurants, dormint als mateixos hotels, tot és el mateix. Per tant, tot ho decideixen un grup petit de persones que tenen aquest biaix cognitiu que tots tenim, perquè sempre acaba sent el mateix. Sí, crec que és important, perquè hi ha moltes organitzacions que estan molt bé en molts camps, però que ara obren, per així dir-ho, el sector digital a la seva organització. Està molt bé, perquè és important, però i alguns informes són útils, no diré que tots els informes siguin dolents, però el que els suggeriria a aquestes organitzacions és que mirin d'entendre el terreny, i en comptes de repetir informes i de repetir anàlisis, perquè més tot s'ha fet en els darrers 70 anys i hi ha molt material, és millor veure què hem de defendre. Els hackers diuen que mai no haurien de mirar de resoldre un problema dues vegades, tot ja existeix, i és millor ajudar-nos els uns als altres, i si trobes algú que et diu just el que tu vols defendre, doncs millor que l'ajudis, que li reconeguis la seva tasca, més que no pas dedicar temps a recrear el mateix treball. Alguna altra pregunta?
thanks for the presentation. Gràcies per la presentació. Com has explicat, la legislació va més lenta que el món tecnològic, però i sovint no ens agraden les lleis que acaben sorgint, però hi ha molts actors que intervenen en aquest procés. M'agradaria saber si hi ha idees, coses que són difícils d'assolir a llarg termini, si podríem treballar una mica per accelerar el procés i per millorar-lo i per ser més resilients davant de la influència d'aquesta gent i d'aquests grups. Well, first of all, I really like shadow people. Bé, en primer lloc, la gent de l'ombra és la que està fent totes les preguntes, a veure els que estan al sol. Jo crec, jo fa anys que conec la Simona i sé que la feina que fa aquí a Barcelona és increïble. Hi ha un exemple, per exemple, per influir les coses que succeeixen a altres nivells de política. Quan comences des de zero a nivell local i fas avançar les teves idees i dius això, això, això és el que m'importa, en certa manera ja estàs preparat quan comença el procés regulatori, perquè ja saps quines són les teves idees, saps el que et convé, saps el que no és acceptable i és més fàcil presentar propostes. Però el que cal fer és mantenir els ulls ben oberts i saber que realment has de participar. Hi ha processos participatius degut a alguna cosa. Les companyies sempre diran el que pensen sobre una proposta específica perquè tenen equips formats per fer això i la societat civil no té el suport econòmic de vegades que es necessita. Es necessita temps per llegir les propostes i també suport organitzatiu perquè quan alguna proposta surt, doncs heu de saber si això no ens encara, no ens agrada, això sí que ens agrada, no? Per seguir el procés regulatori que, com ja he dit, triga anys. Gil, vols afegir alguna cosa? Sí. És una bona pregunta, però molt difícil de respondre. A veure, la pregunta també és per què regulem i què regulem. Jo no crec que sigui simplement... A veure, i si pensem de la regulació de dades digitals, és un bon exemple. Perquè la regulació no és només estar d'acord amb la normativa final, hi ha el compliment, la compliance, és tot un procés. I si tenim moltes propostes sobre la taula, què passarà després d'aprovar la regulació? Qui li donarà forma? Qui farà que es compleixi? Perquè una llei no és només un tros de paper. Si ens fixem en la Llei Europea de Protecció de Dades, crec que la idea és com una eina externa per influir en la geopolítica i etc. I si pensem en la regulació i pensem en maneres existents de regular, a veure, la DPR fa uns anys que ja està en marxa, però hi ha molts problemes de compliment. Així que hem de mirar enrere en lloc de mirar endavant per veure com podem dissenyar millors instruments i no quedar-nos en la primera fase de conformació, desenvolupament dels instruments. Cal fer èmfasi en la part posterior d'aquest procés. Crec que això és tot el que puc aportar. Més preguntes? Gent de l'ombra, la gent a l'ombra, la gent del sol no vol parlar. Sembla que la gent del sol s'ha quedat fregida. Heu parlat molt d'enemics de les empreses. Quins són els actors? Aquest micròfon no se sent bé i no ens arriba el so gaire bé a la cabina d'interpretació, però intentem fer el que podem. Bé, crec que no he dit la paraula enemic per no ficar-me en problemes. He parlat de corporatiu, sí. Actors, stakeholders, actors, és qualsevol part interessada. I bé, si busquem la definició bàsica, per mi, a veure, tothom pot ser un actor, un stakeholder. Quan es parla de la societat civil, associació
associacions de la societat civil, no sé, pot ser associacions de pares i mares a l'escola o grans associacions de drets digitals, organitzacions grans, petites, i experts, acadèmics, i alguns coneixen molt bé el procés regulatori. Hi ha gent, per exemple, que té una posició a la universitat, que ensenya alguna assignatura, però estan molt interessats en regulació de tecnologia, intel·ligència artificial, i utilitzen el seu bagatge acadèmic per influir en aquestes regulacions. També tenim el món corporatiu, però les ONGs també, no sé, fins i tot governs, institucions públiques que poden fer propostes. Així que multiactor és un terme molt ambigu, molt vaga. Tothom que tingui un interès, poden ser persones que es veuran afectades de manera positiva o negativa, o que rebran un impacte de la proposta que s'aprovi. Gil, vols afegir alguna cosa? No sé, el Marc, o la paraula d'enemic sempre, no sé, és com un insider-outsider, no? Jo crec que hem de parlar des de la perspectiva... A veure, el que ha dit l'Andrea, les empreses privades, les grans institucions en general, i Simona ho ha esmentat abans, o potser Andrea ha estat, que s'han de fer les coses de manera fiable i humana. Si pensem des del desenvolupament de polítiques, des de la confiança, des de la inclusió, Brussel·les és molt blanca. I té una mancança de distints aspectes, distintes discussions en la política tecnològica. Jo no sé si la gent pensa en les institucions com un enemic. Quan pensem en què és un enemic o no, hem de pensar en qui està inclòs i qui no està inclòs. Jo crec que en aquest sentit, per exemple, si ho veiem des de la perspectiva del desenvolupament de polítiques, que falti aquesta gent, que no hi sigui representada, significa que no es té en compte la realitat i les experiències d'aquestes persones que tenen un impacte per la tecnologia, i donarà lloc a una regulació on els desenvolupadors, les empreses i els governs corren el risc de que facin unes propostes esbiaixades pel que fa, per exemple, a la intel·ligència artificial, perquè no quedaran incloses aquestes persones en aquestes discussions. Jo semblo molt jove, però de fet sóc activista des de fa 42 anys, i quan vaig començar el meu activisme, jo deia nosaltres i ells, nosaltres contra ells. Però ara, després de molts anys i molta experiència, crec que no és ells i nosaltres o nosaltres i ells. Jo dirigeixo un curs a la Universitat de Barcelona que està basat en les teories de Sturgeon. Sturgeon és un escriptor de ciència-ficció que diu una cosa que per mi és la base de tot. Ell diu que el 90% de tot és porqueria. I això ens dona una idea de com ens hem de comportar a la vida i a l'activisme. És a dir, la bona notícia no és aquest 90% de porqueria, sinó el 10% que no és una porqueria. Aquest 10% està a tot arreu, a l'activisme tenim 10% de coses bones i 90% de porqueries. A la política igual, a les institucions també. Així que si apliquem això a la nostra vida, no és broma, funciona, us ho asseguro, funciona. Heu de trobar aquell 10% a la Unió Europea, les institucions de la Unió Europea, per exemple, i gairebé
ho trobem a tots els partits polítics, no al 100%, però bé, crec que podríem respondre a coses molt específiques, això, però hi ha un 10% de polítics que són aquells amb els que podem treballar. Fins i tot, de vegades penseu que són els enemics, però podeu conversar amb ells. Després hi ha un 10% d'activistes, un 90% que són inútils, que fan informes i ja està. Estan ocupats fent informes, però hi ha un 10% que fan coses de debò. I aquest 10% són els nostres aliats. I aliats, per què? Perquè són més divertits i també perquè probablement lluiten pels drets digitals i no per altres coses estranyes. Hi ha un 10% de persones que volen lluitar, volen aconseguir la transformació, perquè senten una passió per la transformació. Sí que això es pot trobar de vegades a llocs molt estranys, però això ens ajudarà a fer aquests esforços, que aquests esforços siguin possibles. Per tant, no ens hem de fiar que el que pensem que és bo és bo, i hem de vegades de buscar l'enemic perquè no ho és. Simona, si m'ho permetes, i després parlarem amb la Jill, aquest 10%, crec que una de les coses, un dels problemes que veiem en el futur, i jo a nivell personal estic lluitant, és contra el reconeixement facial a les institucions europees. Jill, intervé, si vols, perquè has comentat aquest exemple de discriminació de reconeixement facial amb aquest software. Al Parlament Europeu hi ha un grup que està lluitant contra això, els Verds, tenen una campanya contra el reconeixement facial, i us vull dir una cosa en concret, i és que el reconeixement facial serà una realitat. Nosaltres abans hablàvem amb un col·lega, amb un amic d'aquí al públic, i el Parlament Europeu el 20 d'octubre el 22 d'octubre votarà el reconeixement facial. Al principi, l'objectiu era prohibir el reconeixement facial, perquè és inacceptable a nivell europeu, i hi ha, per exemple, altres coses més importants, com els crèdits socials, però els Verds van llançar la seva campanya, i tots sabem que el reconeixement facial, malgrat tot això, serà permès a Europa. I aquí acaba el debat. Ho sabem, jo ho sé, per les discussions que he tingut amb els grups polítics, pel que fa a la llei d'intel·ligència artificial, i no hi haurà consens. Gil ja ha parlat de sistemes d'altre risc, del risc, perdó, però tothom dona per suposat que la tecnologia està al mercat, la tecnologia s'està utilitzant i no la prohibiran. I aquí hi ha això del 90-10%. Hem d'establir aliances amb el 10% per fer les coses que a nosaltres ens importen, i ho hem de fer de manera anticipada, perquè quan es llanci la tecnologia, quan s'hagi provat la tecnologia, sigui més o menys eficaç, clar, perquè és un problema tècnic. I Gil, tu què en penses? Quan hi ha una cosa que no és ètica i que es converteix en una cosa que pots solucionar tocant la base de dades, etcètera, ja deixa de ser inacceptable. És un error tècnic. I si penses en la tecnologia com una cosa que es pot reparar, a veure, per què? Per què prohibiràs els seus ús? Ho utilitzaràs i aniràs reparant-la per mitigar els riscs. L'última paraula per tu, Gil, l'última paraula d'aquesta sessió és per tu. Tota la responsabilitat de cloure aquesta sessió recau en tu. Bé, la moderadora que fa servir els seus drets. Bé, és difícil, perquè el que heu dit és molt bo, no sé com cloure, però potser voldria tornar a allò que ha dit la Simona, de tota la feina que fem, sobretot pel que fa a la tecnologia, al món digital. A mesura que es va popularitzant la tecnologia, què significa treballar en aquest àmbit i utilitzar els recursos?
Jo vull emfasitzar això. Quan parlem amb organitzacions contra el racisme i altres organitzacions de base, està clar que hi ha molts fons que es dediquen a la tecnologia, per exemple, o la intel·ligència artificial a molts nivells. I si ens preocupa el canvi i si mirem en quina és la nostra posició a l'espai, quins recursos acceptarem, quins no acceptarem, quin tipus de feina volem fer, de vegades és molt fàcil mirar fora. I clar, hi ha moltes coses que han de succeir a l'exterior, però també han de succeir moltes coses dintre dels nostres propis espais. I vull que comprenguem quin és el nostre espai, on estem situats i que defensem les veus que hem de defensar. Perquè si no, la Simona ha dit que hem d'aprofitar la feina que fem els uns i els altres, perquè si no, no ho aconseguirem. I vull que fem una reflexió crítica continuada, a part de la feina que fem. Moltes gràcies, Gil.